La primera marató fotogràfica de la Pobla ja té guanyadors. Competien en 3 modalitats i a més hi havia un premi del públic. L'alcaldessa de la Pobla va ser l'encarregada de donar els premis als millors fotògrafs. Una de les temàtiques era l'expansió de la Pobla i la foto guanyadora ha sigut esta en la que es veu la nova ronda amb la població al fons. El seu autor és Ángel Quevedo i va replegar el seu premi a la Casa Gran. La veritat és que participar perquè és una cosa que se feia en el poble la primera vegada i bé, i l'afició perquè la portem dins i me paregué una molt bona idea. De fet, mos comentaren que si se podia fer i siguem un poquet els que manejaren això i molt bé. I bueno, la foto en si, pues, no és que un dia molt bo perquè és que un dia núvol i no molt bo per la fotografia, però bé, i com els temes que ens donaren mos paregueren prou bons, pues res, fer la foto, disparar i ja està. I ha sigut una sorpresa, bueno, el guanyant. La filosofia dels nostres carrers era altra de les temàtiques obligatòries i la instantània guanyadora va ser esta feta en el carrer Colón i amb l'església de dalt com a fons. L'autora de la foto també va replegar el seu premi de mans de l'alcaldessa. M'agrada molt la fotografia i no sé, me pareix una cosa interessant per a dinamitzar el poble i me vaig inspirar en una fotografia que passes pel carrer Colón i no sé, sempre te quedes mirant a casa, no?, de les ventes i això, bàsicament. Realment no ha sigut per guanyar, sinó per participar. Ja dic que ha sigut una experiència brutal, per el matí, tot el matí fent fotos i m'ho han passat molt bé. Contenta. Esta imatge del tir i arrossegament al costat de l'ermita ha sigut la premiada en la temàtica La tradició a la Pobla de Vallbona. La guanyadora era Cris Vargas. Jo vaig participar perquè m'agrada fer fotos. Vaig fer un curs primer i després d'ahir t'enganxes a fer fotos. I si un concurs, doncs ahí anem. S'apuntem i era de la Pobla, doncs coses de la Pobla. Després buscàvem una foto que siguera un poc diferent. Vaig trobar l'Ixa de l'ermita, que estava el carro per darrere un poc, ficarem el carro per davant, l'ermita per darrere i queda aquesta foto. A més de les 3 temàtiques oficials, el públic també podia decidir amb el seu vot quina era la millor foto. Dins d'esta urna estaven tots els paperets, expectació entre els participants mentre es feia el recompte. Finalment, la foto més votada pel públic va ser esta de Cris Vargas. El públic va premiar esta composició plena de colors amb els geranis i l'església de Valls com a fons de la fotografia.